És per a mi un autèntic plaer adreçar-me a tots vosaltres com a nou batlle de Senija. Aquesta nit, al meu parer, és una nit d'agraïments. Agraïments per tots els que amb el seu esforç hem aconseguit de manera generalitzada fer arribar les nostres propostes electorals als ciutadans dels pobles i ciutats amb la denominació de coalició Compromís. Gràcies als diputats que han aconseguit el seu merescut escó al Parlament de les Corts Valencianes, alguns dels quals ens honren aquesta nit amb la seva presència. Gràcies a tots els regidors i batlles electes i que d'ara endavant ens toca desenvolupar les tasques de governabilitat o d'oposició en els ajuntaments. Gràcies a l'esforç fet per militants i simpatitzants de la coalició durant molt de temps i especialment el seu treball en la campanya electoral. Gràcies de manera generalitzada a tota l'estructura de la coalició Compromís que amb el seu treball ha sigut la coordinadora de tot el procés. Gràcies a homes i dones de totes les edats que ens han fet costat i que en les seues propostes, a través de noves idees, ens han animat a no defallir. Gràcies a la direcció comarcal per haver triat aquest poble de Senija per a la realització d'aquest acte popular. I gràcies també a la meva família. Sense ella, les coses hagueren sigut diferents per a qui vos parla.